Continuem amb els exercicis de calentament, de sonoritat, per provar el clarinet, per treballar una miqueta el so abans de començar a estudiar o a tocar o a fer qualsevol cosa. Un dels exercicis que podem fer, aquest que us diré ara, jo el considero molt important perquè l'anomeno articulació zero i es tracta de començar a emitir el so tenint ja l'aire posat abans de tocar, és a dir, no atacar a fer ta, ta, sinó ja posar aire, tancarem amb la llengua, posarem la llengua a la punta de la canya i no deixarem de pressionar, deixarem l'aire que estigui preparat per sortir com si fos una clau que no la deix sortir, d'acord? I faríem de forma que quan retirem la llengua ta sona i tornarem a tallar l'aire posant la llengua de nou a la punta de la canya, però sense deixar de tirar aire, sense deixar de pressionar. Per tant, seria una cosa així. Agafo aire, poso la llengua, ta, ta, respiro altra vegada, faré un parell de notes i torno a fer el mateix. Lo important és que es talli molt bé al final de la nota i que se senti molt bé l'atac de la nota, sense sorolls, sense estar apretat, tot això. Això ho podem fer amb qualsevol, per exemple, que fem una escala o qualsevol nota que vulguem. Anem a provar-ho, per exemple, amb una escala de do major. Provem-ho. Agafaré aire, posaré la llengua, tiraré i deixaré les notes prou llargues. Respiro bé, torno a fer el mateix. Respiro bé, torno a fer el mateix. I així anar pujant amb totes. Fixeu-se que el picat ha de ser molt clar, molt net, sense que estigui apretat, sonor, que no surti escarransit, que no surti només amb aire, i sobretot no fer això. O sigui, no, ara imagina que vull tornar a començar i faig el següent. És a dir, que agafo aire i apico ja directament. No, això no ho hem de fer. Hem d'agafar aire, posar la llengua, i hi ha d'haver columna amb tota, hi ha d'haver aire amb tota la columna, ha d'estar plena, i l'aire ha d'estar a la punta de la canya. Quan soltem la canya, òbviament, surt el so disparat fins que la tornem a tallar amb la llengua. Aquest exercici, ja us dic, crec que va molt bé per treballar el picat, una de les formes de treballar el picat, sobretot de treballar les primeres notes, que moltes vegades les ataquem una mica sense pensar i de forma que en surten totes diferents. És una forma d'estar pendent de com sona, escoltar-nos molt bé. El més important sempre és escoltar-nos, veure que escoltar que allò surt de forma correcta. Molt bé, pel proper.